Ei, molt bones a tots i benvinguts en un nou vídeo. Aquest cop, per fer algo diferent, provaré algun joc d'aquests que hi ha per internet, d'aquests de navegador, i un dels que més em va cridar la curiositat va ser el senyor Akinator, o el geni Akinator, que, bueno, segurament deuen tenir una base de dades o algo en què tu penses un personatge i amb les preguntes que ja et fa, pues endevinarà el teu personatge. Llavors, pues, primer, bueno, he pensat en uns quants personatges per començar, després buscaré uns altres més complicats que no siguin tan comuns o tan popular en tot el món, perquè suposo que això deu ser tot el món. Bueno, pues, començarem amb el Atorial Ninja, i us col·locaré la foto pels que no sapigueu qui és. I aviam, pues, es va fer famós a internet, no, perquè quan estava el Atorial Ninja no existia internet. El personatge és masculí? Sí, és un noi. Aviam, què més? Nascut a Espanya? No, és del Japó. És un ninja, punyà! És real? No, encara que no sé si va existir fa mil anys quan era això. No és un animal. O sigui, hi ha algunes preguntes que dius, per què em fa aquesta pregunta? Lluita contra el mal? Probablement. Clar, lluita contra els dolents, no? Llavors és el mal. Està tret d'un videojoc. No, perquè és un anime. Bueno, l'anime es va fer abans, perquè no estaven els videojocs. Sí, és japonès, ja està. Ara aquí ja, a partir d'aquí ja és quan comença. A sobre, les cares molen, perquè jo suposo que les cares deuen ser per les preguntes que deu, bueno, per les respostes que deu tenir. El cabell negre, no ho sé, sempre va tapat. És que ara no me'n recordo gaire com era el Atorial Ninja. Protagonista en l'hora que apareix, sí. Tokyo Ghoul. No parteneix a aquesta home. Sí. Ah, no, és una germana, no, és un nen. Hòstia, m'he equivocat. Ah, mira, tinc que corregir. És que ara estava dubtant, perquè com que en la sèrie en català té una veu tan aguda i llavors sembla que... No té una germana. Quina cara que fot. Parece el título de la serie, sí. Y arts marcials, sí, clar. Saca alguna vez de sexo. Home, a la Atorial Ninja jo diria que no. S'ha disfressat, però no s'ha canviat mai el sexe, no? Dic jo, no sé, no m'he vist tota la sèrie. Ja està, ja ho té. Sí, va sempre amb caputxa, crec, sí. Va sempre tapat. Ulleres rodones. No sé què cauran amb el mòbil. No porto ulleres rodones, no porto ulleres directament. Tiene azul como color identificativo. Sí, a la torre del mini, sí, va vestit de blau. Que cabrón, tío. Ui, ja veurem qui em pensa. Que cabrón, me l'ha assortat! Hòsties, que fort! L'ha acertat. Vale, va, passem a un altre. Ara agafaré el doctor Slum, el professor, vale? Us col·loco la foto. Aviam, vinga, va, és que si ha estat Atorial Ninja, el doctor Slum també el tindrà. No s'ha fet famós a internet. És masculí? Sí. Hòstia, el doctor Slum, el Jinbei Norimaki, crec que es deia. No ha nascut a Espanya, és japonès. Bueno, és de la Villa del Pingüí. És real. Home, hi ha molta gent estrafolària, però tan real com el doctor Slum, no. No és un animal. Encara que a la sèrie fiquin que té cara de goril·la. Lluita contra el mal. No, té algunes pel·lícules, però no lluita contra el mal. És japonès, sí. És futbolista? No és futbolista. És un... fa combats? No. Vive con sus dos padres? No. Va a l'escola? No va a l'escola, ja va anar a l'escola fa temps. Li gusten los hombres? Precisament el Doctor Slump? No. I dale amb Death Note. No apareix a Death Note.
Pequeña estatura, sí, es bastante baixet. Té cabell, sí, té cabell. Té cabell de color negre, va vestit amb bata i és una miqueta gras. És pobre. No sé si és pobre, home, té la seva pròpia casa i fa robots i tot això. No, no és menor d'edat. S'està casat i té un fill, nen. No forma part de la sèrie Dragon Ball, però sí del mateix autor, així que no és de la mateixa sèrie. Porta bigoti. El doctor Slump porta bigoti? No, no porta bigoti. Sí, té el cabell de color negre. És pare? Sí, és pare. No, no surt de la sèrie Doraemon. Molaria. Porta corbates. He vist que porta vestit de... Sí. Aquí me l'endivina. Que cabrona, ja està. Jo sé, això és que ja la té, ja la té. Hòstia, que me l'ha acertat. Que cabrona, me l'ha acertat. Hòstia. Vale, va, anem a agafar un més... una miqueta més difícil i un més actual. El noi que va fer el... com es diu? El, una miqueta difícil perquè també perquè jo no sabria respondre-li les preguntes. Pues utilitzaré el del el personatge del Leroy Jenkins. Ja sabeu, aquell que va fotre el crit del Leroy Jenkins. Sí, es va fer famós a internet. Aviam si l'acerta, aviam si està... És una noia, no? Hace series de Minecraft. No, perquè juga al WoW, així que no té vida social al Minecraft. Té un canal de YouTube. No ho sé. És un cantant. No. Ah! Bueno, no ho sé. Su personatge és real, sí. No. És americà, crec. Sí. Bueno, no sé si escriu en anglès, però jo diria... És un DJ? No, no és un DJ. Si no és un DJ, com vols que doni concerts? Ah, bueno, clar, pot ser músic, no? De tocar la guitarra. És un actor? No, no, tampoc és un actor. Sí. Deve ser famós en videojuegos, clar que sí. Aviam. Five Nights Freddy, hòstia, que actualitzat, no, això? No, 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 no és, no és. El juego League of Legends, no, no per no forma per a League of Legends. És d'Estats Units, sí, és d'Estats Units. Leroy Jenkins. És gordo, no, no és gordo. He vist imatges de com és el noi i és més aviat flacutxo. ¿Juega todavía en un equipo? No sé, si juga en un equipo, no, no, no tinc ni idea. De los Warcraft, Warcrafts, clar, World of Warcraft, no? Sí. Llevo una armadura, sí, ja, ja està, aquí ja està reduint ja tot, eh? Estem a la pregunta 20. Però... Sí, no, no, no va néixer a Espanya, Melón. Està interpretado por Brad Pitt? Què? No, no s'assembla gens a Brad Pitt. Si t'he dit que eres d'Estats Units. Un teu pon un nombre i un apellido, sí, Leroy Jenkins. Su personaje nació hace más de 100 años, no, tío. ¿Cómo es que tingui 100 anys, un yayo jugant? Su personaje es del juego Corazón de Melón, no. ¿Quines preguntes? No, tío, el melón ets tu. El corazón de melón ets tu. Pienso en... Ui. Me l'ha acertat. No és... I la pregunta és, què tenia que veure el corazón de melón? Hòstia, me l'ha acertat. Vale, vale. Ara sí que aquesta no l'acertaràs. Vaig a buscar una que no és famós mundialment. Agafaré el Petri del Club Super 3. Aviam si aquest l'acertes. Tarat. Melón. No, no s'ha fet famós a internet. Sí, és masculí. Sí, ha nascut a Espanya. Catalunya.
ja no treballa al món... Bueno, no sé si ha treballat mai, però... Quants anys deu tindre ara l'actor? Bueno, no sé, però no és l'actor. Sí, bueno, va, dic que és l'actor ja. Sí, és que és un actor. Aviam. Mirados de Montepinal? Què és això? No, tio. Mirados, mirados. És mirador. Su obra estaba bien relacionada con el ámbito humorístico. Probablement. Si no, fa... Sí, té més de 40 anys. No. Més de 40 anys? Sí, clar, clar, ha de tenir més de 40 anys. Bueno, ja he ficat corregir, no? Bé. Va, fico probablement. ¿Es gordo? No, no, no es gordo, no es gordo. ¿El mismo país que usted? Sí. Físicamente atractivo. Oma, no sé, en la armadura aquella, no sé. ¿Es un juego de televisión en el que hay que encontrar las respuestas? No sé, no, no de ella, no preguntas al Club Super 3. ¿Es un presentador de televisión? No, no es un presentador. No, por favor, no juntes series televisivas, series, el Club Super 3 es podía decir serie, no, el Club Super 3 es un programa, pero igualmente, fico, no sé. Más de tres discos, no tengo ni idea, sí, ¿no? Supongo. ¿Su personaje es europeo? No, no es, no es de rango europeo para... No. ¿Jugó en Rocío Club Avellaneda? No. MTV no. Su personal. Yo qué sé si es vegano o no, tío. Un vols que sabía yo. No, si he dicho que es español. ¿Su nacionalidad mexicana? No. ¿Es español? Sí. Venga, va, que si no el vídeo me dura masa. Estará buscando... No, no es real. Uy. Ah, ah. No, señor. No es aquel. Ti, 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 ti. Sí, va, continuemos. ¿Su personaje es español? Que sí, ya te digo que sí. ¿Su personaje es un personaje de serie de televisión? Sí. Bueno, en serie... Blech. ¿Ya era conocido en los años 80? No, porque el Club Super 3 va a surtir al 1990, va a surgir para el 1990, así que no. No sé. Es que claro, has tenido que juntar al actor que fa de Petri y al Petri, eso no puede ser. ¿Qué? No, no es un animal. No, no es far marcials. No, tampoco. Sí. Ay. No. ¿Porto lleras de sol? No, para que portan al casco. Tío, que me la están adivinando. ¡Qué fin! ¡Hostia! No, no. Cantautora. Si te dices que no es una noia. No. Vale, vale, ya. Ahora se está despistando ya, ¿eh? No. Se ha despistado. Si voy a tirar. Con vos que em coneixi. Es capitán. No, es, bueno. Es un cantán, no. ¡Hostias! ¡Mala sartad! ¡Hostias! No puedo, no, la tic.